I en l'espai d'entrevistes avui volem parlar de la que segurament és la major despesa de les economies familiars, la hipoteca, i de com la baixada dels tipus d'interès i de l'Euríbor ens estan donant una petita treva. Tenim amb nosaltres Cristina Borrallo, molt bon dia. Ella és advocada i experta en qüestions immobiliàries i financeres. Primer de tot, al setembre l'Euríbor tancà per davall del 3, una xifra realment impensable fins fa ben poc. Això en què repercutirà en les quotes hipotecàries? Doncs podríem dir que ara mateix és un bon moment per hipotecar-se perquè després de 2 anys de tipus alcistes d'interès, per ara, al setembre del 2024, s'ha situat l'Euríbor per davall del 3%, en concret un 2,93%. Això suposa que les persones que ara revisin la seva hipoteca, que els hi toqui la revisió, notaran una davallada bastant important de la seva quota. Per una hipoteca mitjana d'uns 100.000 euros a 25 anys, xerrant d'un Euríbor a un 1%, estem parlant d'una davallada d'uns 100 euros mensuals per hipotecat. Per tant, és una bona notícia que hem de celebrar perquè duim 2 anys patint una tendència alcista que ha fet molt de mal a moltes famílies. Revisions, però, que se fan en l'Euríbor de 2 mesos anteriors, és a dir, que ara seran les que se revisin en els pròxims mesos, no? Les que se beneficiaran d'aquest 2,9? Efectivament, les hipoteques que ara se revisin en aquests mesos, agost ja va ser una tendència baixista, però ara les que se revisin en el mes de setembre i sobretot de cara a l'any que ve és on se notarà una davallada molt important. Les diferents cases d'anàlisis preveuen per l'any que ve, de l'any 2025, que l'Euríbor se situï per davall del 2,5%, per tant, l'any que ve serà quan realment notarem una davallada, un estalvi a les butxaques de les famílies. I, Cristina, amb aquest escenari, una persona que s'ha d'hipotecar de nou, de noves, què és millor? Una hipoteca fixa, una hipoteca variable? Depèn d'una miqueta la cultura financera que tingui cada un? Depèn de diferents factors, perquè no és el mateix, hem d'analitzar en primer lloc el perfil que té la persona, el perfil que té el client, perquè no és el mateix una família que té uns estalvis ja consolidats, una família que té uns ingressos, per exemple, no és el mateix ser funcionari que ser autònom, per tant, un ha d'analitzar no només la situació que té en aquell moment que s'ha d'hipotecar, sinó que ha d'analitzar en primeres antecedents històrics que hi ha hagut de l'Euríbor i, per una altra banda, si els seus ingressos futurs o a un futur mitjà són més estables que no, i per tant aquí han de prendre una decisió raonada, han d'estudiar i han de comparar diferents ofertes per valorar si efectivament és millor una opció o una altra. Ara és un moment de tipus de fixo interessant, això sí que ho podem donar com a idea, tot allò que estigui per davall del 3% pot ser una idea interessant d'hipotecar-se tipus fixo, però alerta pel perfil i l'educació també financera que té la persona a l'hora d'hipotecar-se. Clar, perquè hi ha gent que aquesta educació financera no la té molt avançada. Tot aquest assessorament o tots aquests consells que ens has resumit ara molt breument, el banc està obligat, m'imagino, a posar totes les cartes damunt la taula i oferir les diferents ofertes al client? Per sort, des de l'any 2009 va haver-hi una modificació legislativa molt important, la llei de crèdit immobiliari. A partir d'aquí la banca està obligada a informar degudament a la seva clientela. De fet, abans de signar una hipoteca haurem de passar per un filtre previ que ens donarà el notari amb un acte de transparència, ens explicarà les condicions generals més importants del préstec, és a dir, que ja no només tindrem l'assessorament del banc, sinó que també ho tindrem del fedatari públic, però aquí alerta, perquè hem viscut molts d'anys de molta lluita amb temes bancaris i aquí com a consumidors hem de ser conscients d'això, d'aquesta problemàtica que hem viscut, i és molt important també recabar assessorament independent, ja sigui d'economistes, ja sigui d'abogats o d'intermediaris de crèdit immobiliari. Aquí l'important és parlar amb persones que siguin independents, que mirin pels teus interessos, perquè, desgraciadament, la pràctica passada ens ha mostrat que la banca mira pel seu benefici, com és lògic, i tampoc mira els interessos dels clients com toca. Però se'n beneficia d'aquest desconeixement que hi ha del client? Sens dubte s'ha beneficiat durant molt d'anys, inclús recordem la crisi de Lehman Brothers dels anys 2008, que a més de comercialitzar hipoteques també va comercialitzar productes que suposadament eren d'estalvi i finalment no eren d'estalvi, sinó que eren productes vinculats molt tòxics, és a dir, la banca tradicionalment sempre ha mirat pels seus beneficis i sempre ha deixat de banda els interessos dels consumidors, per tant, molta alerta i recabar, sobretot, assessorament independent. I ara mateix, amb aquest Euríbor que tenim, una persona que té una hipoteca variable,
Convé revisar o assessorar-se una miqueta de veure si li convé canviar a fixa. És bon moment per fer aquest trasllat, aquest canvi d'hipoteca? Sí, aquí hauríem de tornar a analitzar el perfil de la família i de la persona, perquè realment la banca, davant d'aquesta pujada immensa que hem tingut de tipus d'interès en els darrers 2 anys, la banca se va posar a comercialitzar massivament hipoteques i tipus fixos. Quan passa això, quan en el mercat passen coses com aquesta, un ha de tenir molta cura, perquè realment el banc no te vol ajudar a que paguis menys interessos. Per tant, si t'està oferint tipus fixos, alerta, com a primera idea general. I després analitzar quins ingressos tindré d'aquí a un cert termini i analitzar si me convé o no fer aquest traspàs d'una hipoteca variable a una hipoteca a tipus fixos i tenir molt present també les despeses que això pot suposar, perquè no és el mateix cancel·lar un préstec i obrir un altre de nou que subrogar, canviar d'entitat financera. Per tant, aquí hem d'analitzar diferents factors també com són els costos relacionats en aquest canvi. Ara l'Euribor està davallant, però en els darrers mesos estava en xifres molt altes. Què passa quan arriba el moment de m'ha pujat la quota hipotecària, m'ha pujat 200 euros, no puc fer front en el pagament mensual de la hipoteca? Com es pot defensar el consumidor? Les famílies ho han passat molt malament durant aquests 2 anys. Nosaltres hem rebut moltíssimes de persones afectades, persones que no podien pagar la seva quota, i aquí hem d'entrar en un anàlisi també de la situació concreta, perquè normativament només tenim un codi de bones pràctiques, que va ser una mesura que el govern va treure fa relativament poc, que va millorar una normativa que ja estava vigent des de l'any 2012, però que va millorar bastant. Però clar, estem parlant d'umbrals d'exclusió per les famílies. Una família amb uns ingressos mitjans, aquestes famílies estan de fora d'aquest codi de bones pràctiques en termes generals, i clar, aquí estem parlant de situacions molt complexes perquè no ens podem adherir a una normativa concreta per casos molt puntuals i hem d'entrar en una negociació amb el banc, entrar en novacions, i aquí normalment tenim dificultats. Molt millor si vas acompanyat de qualcú, perquè donaràs molta més força en aquesta negociació amb l'entitat financera que si un va tot sol a l'oficina a demanar si me poden ajudar, perquè realment les oficines ni tenen competències perquè els han llevat les competències per negociar, i per una altra banda tampoc tenen la solució adequada. Per tant, aquí assessorament, novament, assessorament independent i un bon acompanyament per lluitar els teus interessos. Hi ha persones que dediquen més del 50% dels seus ingressos a fer front a aquesta quota hipotecària. Vivim per damunt de les nostres possibilitats o això ha estat la conjuntura que ha derivat en aquesta situació? No crec que haguem de culpabilitzar els clients, perquè realment les famílies fan el que poden amb els ingressos que tenen, intenten, com és lògic, tenir una vivenda perquè és un dret constitucional, que no se mos oblidi, i aquí hem de focalitzar, en tot cas, el tema de responsabilitat l'hem de focalitzar a la banca. La banca està obligada a donar crèdit de manera responsable, normativament se diu així, i això que implica que ha d'analitzar, és la banca la que ha d'analitzar si aquella persona, aquella família, podrà pagar la seva hipoteca, no a la inversa, perquè al final la persona intenta sortir endavant com pot. Per tant, responsabilitzar-nos, dir que hem viscut per damunt de les nostres possibilitats. Hi ha casos molt concrets que podríem dir que sí, però en termes generals els consumidors fan el que poden i amb els ingressos que tenen, i per tant és aquí la banca la que ha d'analitzar si efectivament aquella família podrà o no pagar la hipoteca, i si és que no, no donar crèdit. El passat ens ha ensenyat i que ens serveixi per alguna cosa per no cometre una altra vegada els mateixos errors. Clar. Fins fa poc el lloguer era una alternativa a les quotes hipotecàries. Ara mateix amb els preus del lloguer la majoria de persones diu que no. Però com veus el tema de fixar un topall en els preus dels lloguers? Se'n parla, però fins ara de moment les administracions no se posen d'acord. Podria ser una mesura adequada, però ara estem en un moment en què realment hi ha tan poca oferta de vivenda, ja sigui de lloguer com per adquirir a través de la compra, que realment podria ser una solució, una alternativa posada damunt la taula, sobretot per aquells umbrals de persones, de famílies que estan en una situació realment perillosa, una situació d'exclusió social màxima. Aquest umbral d'exclusió ja s'està obrint, abans parlaven de casos molt concrets, ara ja estem parlant d'umbrals molt alts,
reals, on les famílies dediquen més del 50-60% a pagar, o ja sigui en lloguer o ja sigui en compra-venta a través d'hipoteca, el que és el més fonamental que té la persona, que és la seva vivenda habitual. Per tant, totes aquelles iniciatives legislatives, ja siguin locals com a nivell nacional, per garantir aquest dret a la vivenda sempre seran benvingudes, però és un discurs que sens dubte s'ha de valorar des de diferents perspectives perquè és complex. En parlarem de ben segur moltíssim. Cristina Borrallo, advocada i experta en qüestions immobiliàries i financeres, moltíssimes gràcies per aquests consells i bon dia. Bon dia, gràcies.